Molt bona tarda, benvinguts a l'Ateneu, la família, els amics, els companys. Un acte de justícia però bonic, per altra banda. Permetran una breu transgressió. Ahir n'hi va haver una altra, ahir precisament, que també parlava del federalisme. Modesta opinió del qui els parla, no era el mateix, no va ser el mateix. Aquí hi ha, jo diria, una potència, i no vull ara parlar de partits o el que sigui, aquí hi ha una potència ciutadana, una potència acadèmica, una potència d'un compromís, diguéssim, llarguíssim, i com que estem fent un acte d'homenatge a una persona que farà aviat un any que ens va deixat, lamentablement, i que per tant no pot fer d'interlocutor amb el que jo estic dient, per tant ho deixo aquí. Jo personalment he tingut al llarg de molts anys contactes evidentment amb el Miquel i voldria destacar professionalment, per exemple, un manual de pensament polític espanyol, en el sentit ibèric, podríem dir, de la paraula, en què em va demanar la col·laboració i vaig fer-ho encantadíssim, perquè era molt pioner aquell manual. Però jo voldria destacar un altre fet, que ens unia en aquest sentit, més o menys any amunt, any avall, una generació, que és un moviment que va iniciar el Miquel, que rapidíssimament jo m'hi vaig apuntar, que era de repensar la universitat fa molt poc temps. I repensar la universitat, hi havia un motiu d'uns aplicatius, d'un sistema, podríem dir, de funcionament universitari, que era, podríem dir, el detonant. Però el que hi havia al darrere era una generació que havíem pensat una universitat i que ens havíem compromès amb una universitat. I aquesta universitat, aquella universitat oberta a Europa, aquella universitat democràtica, aquella universitat catalana, aquella universitat de prestigi, etc., va ajuntar molt a una generació, o és igual, això de les generacions és igual, però una generació i mitja és igual. Però tota una sèrie de gent que hi vam deixar molt i que ens vam comprometre, i per això, quan el Miquel ens va convocar, rapidíssimament jo hi vaig ser. El moviment es va morir. El moviment, al cap d'un cert temps, es va morir, desgraciadament, perquè la universitat ha patit, com tants altres àmbits, un procés d'individualització que feia que a partir d'un moment determinat, gent que havíem combregat, podríem dir, per dir-ho així, en una mateixa dimensió, estiguéssim sotmesos a unes dinàmiques departamentals o d'especialització, etc., tan progressivament diferents que arribava un moment que el diàleg es feia pràcticament impossible, tot i aquella sintonia. I aleshores, és clar, no pots lluitar contra realitats quotidianes tan profundes. Esperem, jo ho espero, ja no em tocarà, diguéssim, en aquest sentit, però esperem que això es pugui reemprendre en un futur no molt llunyà, en el que puguem redissenyar una altra vegada. Ara el que sí que vull dir és que aquella generació del Miquel, amb la qual, repeteixo, hi havia molts, va ser una generació que va tenir una il·lusió, que va tenir un repte i que va funcionar col·lectivament en funció d'això. Després les coses van anar com van anar, però, en definitiva, el que va ser, hi va haver un moment que va ser engrescador en aquest sentit, en el sentit de repensar un col·lectiu en el qual hi estàvem profundament compromesos. És per això que l'Ateneu, que és una casa de tothom i una casa de totes les idees, en el límit en el que les idees siguin idees, és un goig extraordinari i personal meu que es pugui fer un acte de justícia de la qualitat i de la densitat que es farà a continuació. Moltes gràcies. Bones tardes.
En nom dels que hem organitzat aquest acte, són la Fundació Nous Horitzons, la Fundació Cipriano García, els amics i amigues d'en Miquel, l'Ateneu Barcelonès, a qui agraïm moltíssim que ens hagi cedit aquest espai, i l'Observatori Europeu de Memòries, us adreço una breu salutació en nom de tots per expressar-vos què hi ha hagut darrere d'organitzar aquest acte, que no pot ser una altra cosa que retre un homenatge al Miquel Caminal, una persona tan estimada per tots nosaltres. Hem omplert aquesta sala. Malgrat tot, hi ha hagut persones que no han pogut venir i així algunes ho han expressat. No faré ara una relació de totes elles, però sí que voldria significar, perquè penso que cal fer-ho, a Joan Saura, que en aquests moments està en el Senat sent ponent de la llei de seguretat ciutadana i ha trucat expressament: Dolors, voldria estar en aquest acte, però no hi puc ser-hi, i per la relació que va tenir amb el Miquel, que com sabeu, una de les coses que va ser el president del Memorial Democràtic, doncs em semblava que calia dir-ho. També vull assenyalar que el dia 27 hi haurà un acte acadèmic al Paranimf de la Universitat de Barcelona. Serà a les 7 de la tarda. Aquest acte estarà presidit pel rector i, per tant, també comunicar-vos-ho. I com heu vist, hem publicat, com a part d'aquest homenatge, els escrits del Miquel titulats com a Trilogia Federal. Són uns escrits que no m'atreviria a dir que són els últims que va fer, però si no van ser els últims, quasi. Van ser publicats a la revista Sin Permiso i ens semblava que justament recollir-los era un element important en aquest homenatge, perquè parlàvem molt d'aquests temes amb ell, perquè en parlava el país, però perquè ell també, amb les seves capacitats, amb la seva intel·ligència, amb la seva manera de ser, a més, deixava per escrits tota una sèrie d'idees que eren molt útils, molt importants pel debat. Aquest acte té com a eixos alguns aspectes que hem seleccionat o que hem pensat que caracteritzaven el pensament del Miquel des del punt de vista de les seves reflexions polítiques i socials. I és que el Miquel era profundament republicà, d'esquerres, demòcrata i catalanista. Totes aquestes dimensions queden reflectides en els escrits que ara publiquem, dedicats justament al federalisme. I és aquests 4 eixos els que guiaran, conduiran aquest acte. En Miquel, i ho he escrit a la presentació, era, per damunt de tot i abans de res, una gran persona, un home bo, gran amic dels seus amics. Era una persona estimada i respectada per tots nosaltres. És una persona estimada i respectada, i ho dic en present perquè en Miquel no ha caigut en l'oblit i no caurà en l'oblit. D'una manera o altra estarà present entre nosaltres, amb el seu somriure i bonomia, amb les seves idees que sempre ens feien pensar. Ara mateix està entre nosaltres. Les societats canvien, res no és segur ni inalterable. Per tant, la política en democràcia és l'art de saber trobar les respostes més adequades i justes als canvis i conflictes socials. Des de la disputa i deliberació democràtiques, bandejant sempre la violència i les imposicions unilaterals. Amb aquest procés cal tenir en compte que no hi ha llibertat sense justícia i que la vida democràtica implica promoure des de la llibertat nivells superiors d'igualtat entre les persones. Els valors de la llibertat, la igualtat i la fraternitat republicanes són el referent, l'estel que orienta un procés que no és lineal i que tantes vegades ha estat violentat, però que té un horitzó clar: més llibertat, més igualtat, més fraternitat. Joan Comorera és una de les figures històriques de la Catalunya del XX, des del meu punt de vista, més mal interpretades, amb major esbiaixament i segurament amb majors prejudicis. I jo penso que és una figura molt transparent, o suficientment transparent com per superar aquests prejudicis inevitables quan som contemporanis d'una època.
però diria exactament que la seva biografia està vinculada a la idea de la república, a la idea de la revolució democràtica. Són les constants de la seva biografia política, amb independència de les diferents posicions ideològiques i polítiques que vagi adoptant en cada moment. Joan Comorera el que defensava era un projecte nacional, propi, autònom, independent, de la classe obrera de Catalunya, i que aquest projecte nacional no estava renyit en absolut amb una articulació amb les forces polítiques estatals que tinguessin el mateix projecte ideològic. Però naturalment aquesta articulació en cap moment havia de sostreure aquesta identitat nacional del Partit de la Classe Obrera de Catalunya. La guerra es va perdre i la van guanyar els feixistes perquè la república es va autoderrotar. No va saber-se organitzar prou bé per defensar-se. Haurien de fer un esforç d'enfocament més laic, més crític i més de reconeixement dels propis errors del bàndol republicà. Perquè si no ens estem autoenganyant. No estem dient les coses tal com realment probablement van ser. Un acte que, insisteixo, era i és necessari. Crec que la democràcia ha despertat tard en quant a l'exigència de memòria democràtica i en quant a l'exigència de fer justícia en relació a la memòria democràtica. Més val tard que mai, més val despertar tard que mai, i crec efectivament que des de l'any 2000 s'han fet coses, s'han aprovat lleis, es poden aprovar millors lleis, però s'han aprovat lleis, s'han portat polítiques públiques i crec que és important poder dir en aquests moments que 22.000 persones han rebut aquest reconeixement. Els primers combatents del feixisme internacional van estar allà, a Espanya i a Catalunya, amb les brigades internacionals, al costat, treballadors, davant de l'actitud espúria dels poders, dels estats, els treballadors de diferents països, de França a Xina, van anar en defensa de la república, de la llibertat i de la justícia. Així que hi ha una vessant internacional que explica que en els camps de concentració els primers que hi van anar eren rojos. Sí, eren rojos. Eren anarquistes, eren comunistes, eren socialistes, eren republicans, nacionalistes i demòcrates. I van anar per rojos. I van anar per combatents contra el feixisme. I ho hem de dir ben alt, perquè aquestes són les causes. Això contesta el per què. Això ens diuen les idees que defensaven aquestes persones. No hi ha llibertat sense justícia. Un pot entendre això des de l'anarquisme, des del comunisme, des del socialisme, des d'únicament les idees republicanes. Però no hi ha llibertat sense justícia. Totes les coses que fem al memorial interpel·len i tenen voluntat de que tinguin conseqüències positives. Positives en el sentit del que ens pertoca fer, que és ni més ni menys estendre la cultura democràtica, i per fer-ho cal que fem pedagogia sobre la incultura democràtica. Aquí tenim un exemple d'una exposició que denuncia, que explica una manifestació d'horror, d'opressió, de negació de la llibertat i, per tant, de presa de consciència del que s'ha de fer perquè no solament no torni a passar allò que va passar, sinó perquè els residus el que queden siguin retirats. Cada permanència d'un símbol de la dictadura franquista és una adulteració de la vida democràtica. Que van perdre la vida senzillament per mantenir la seva lleialtat a la república i senzillament per defensar els valors republicans. Aquí necessitem algun plafó, algun panell, algun faristol que ens expliqui exactament la història del camp de la Bota. Perquè, escolti'm, això és el camp de la Bota. Això és el camp de la Bota. Aquí hi ha la història de marginació. Aquí hi ha la història. Es tracta d'afirmar que recordem a les víctimes dels crims del franquisme, que condemnem la dictadura, que exigim als poders de l'Estat que siguin clars, contundents en la condemna de la dictadura franquista. Per damunt de la reflexió crítica que hem de fer sobre l'evolució del catalanisme i del seu moment actual, hi ha un objectiu que per a mi és irrenunciable,
que pren especial valor en el marc de la construcció política europea. El futur de Catalunya necessita d'un estat propi, que podrà ser autònom, federat o independent, en correspondència amb els tres grans corrents del catalanisme: autonomista, federalista i independentista. Per un estat propi, amb capacitat real d'autogovern sobre l'economia, la societat i la cultura catalanes. El seu subconscient deia liberalisme econòmic. Però a més tampoc hem d'escoltar Cambó quan llegim aquell Cambó accidentalista. Monarquia, república? No. La història diu, i ho hem comprovat reiteradament, que Catalunya no té solució en el marc de la monarquia borbònica. No té solució, ni té futur en el marc de la monarquia borbònica. Senyor Cambó, i si avui hi ha algú que segueix aquesta referència. Els nostres representants polítics com estan de marejats i no sabent exactament què dir. I a més, avui, que és tan urgent la unió de tots els catalanismes, que és tan necessària, més aviat sembla que es camina en direcció contrària. I si no hi ha unió, no cal que continuem, perquè no complim el primer requisit per ser respectats per l'adversari. Però a més ha de ser una unió deixant-nos les portes obertes, no tancant-nos en una sola porta. Què vol dir això, que independència o res? Sempre dic, un federalista contempla l'opció de la independència. És veritat que mentre un nacionalista la independència la contempla en primer terme, un federalista la contempla en darrer terme. Perquè un federalista, com diu la pròpia paraula, vol la unió, però la unió entre iguals, la unió mitjançant un pacte commutatiu. I si això no és possible, un federalista, evidentment, també contempla l'opció de la independència. Jo sempre dic, i no em cansé repetint que em faci pesat, nosaltres celebrem victòries, perquè al final guanyarem. I la democràcia es fa pas a pas, no s'aconsegueix de sobte. I el 14 d'abril es va proclamar la democràcia republicana, que és la veritable, i el 14 d'abril es va firmar la República Catalana, que també és la veritable. Bé, bona tarda a tots i a totes. Jo crec que després d'aquest magnífic vídeo coneixem molt més de prop el que va ser el Miquel Caminal. El Miquel Caminal, en fi, jo crec que avui retem homenatge a un amic de tanta gent, a un company, un amic i un company, el qui respectàvem en tots els terrenys, per l'amistat que ens donava i per la seva vàlua intel·lectual. Jo crec que a través d'aquest vídeo ha estat una magnífica síntesi de quin ha estat l'eix del seu pensament. Però, en fi, intentarem, a partir de la gent que estem en aquesta taula, una major aproximació a aquest amic de tots plegats. El primer que vull dir és que la seva prematura mort ens ha deixat un immens buit. Un buit en tants i tants aspectes, un buit personal, perquè era el nostre amic, però també penso que és un buit per al nostre país, és un buit per a Catalunya, perquè realment crec que ha estat un dels pensadors, un dels teòrics sobre el republicanisme, sobre el federalisme més importants que ha donat les últimes generacions. Bé, dit això, passo a introduir l'acte, que de fet ja hi ha hagut una bona introducció per part del president de l'Ateneu, per part de la Dolors i gràcies a aquest vídeo.
No parlarem aquí del vessant més acadèmic del Miquel, de la seva labor com a professor, com a catedràtic de la Universitat de Barcelona i de la Universitat Rovira i Virgili. Per això ja ens han dit que el dia 27 se celebrarà un homenatge que tindrà aquest caràcter més específic. Sí, el que voldria dir que la Dolors Comas ens deia l'altre dia que era una persona tan respectada i tan estimada que, malgrat que la Universitat Rovira i Virgili va estar-hi molt poc temps, ha deixat una profunda petjada. És a dir, que la gent el recorda com una presència enormement important. Avui el que parlarem és del Miquel Caminal, home d'esquerres, home compromès amb el seu país, compromès amb Catalunya, amb la democràcia, i amb la democràcia en el sentit més noble d'aquesta paraula. És a dir, en aquella democràcia en la que es poden confrontar totes les idees, respectant totes les idees, però una democràcia que per damunt de tot reclama el dret a la justícia. Sense justícia no hi ha autèntica democràcia. Això ho hem sentit en el vídeo. I des d'aquesta declaració de principis, el Miquel Caminal, com a home profundament demòcrata, profundament republicà, profundament compromès en el seu país, jo em voldria destacar una sèrie de característiques, una sèrie de qualitats que em semblen fonamentals per aproximar-nos a la seva trajectòria vital. En primer lloc, la seva coherència política i intel·lectual. Coherència, no és una virtut massa usual. Coherència entre la seva rica i llarga elaboració teòrica i la seva pràctica política. Teoria i pràctica expliquen la seva militància, primer en el SUC i després en Iniciativa per Catalunya. Una militància, però, crítica. Com a bon intel·lectual, com a persona coherent, en Miquel era una persona crítica. És des d'aquesta coherència que s'expliquen els seus treballs sobre una sèrie d'eixos essencials que, de fet, han anat sortint a partir de tot el que fins ara s'ha dit. Quins són aquests eixos essencials? La democràcia, els valors republicans, la qüestió nacional, el federalisme, el catalanisme d'esquerra, eixos que van prendre cos en nombroses aportacions. Una de les més importants és, sens dubte, la seva biografia política de Joan Comorera, un polític pel qual en Miquel es va interessar justament per la seva vocació de no dissociar la lluita pels drets nacionals de Catalunya de la lluita pels drets de les classes treballadores, i un polític que, evidentment, es va plantejar com articular aquests drets nacionals i socials en el marc d'un possible estat federal. I és també aquesta coherència política i intel·lectual la que el va portar a acceptar, primer, presidir la Comissió Assessora per a la Reforma de l'Autogovern, que va elaborar el Departament de Relacions Institucionals de la Generalitat de Catalunya entre el 2004 i el 2006, i després acceptar el càrrec de director, el primer director del Memorial Democràtic, càrrec que va ocupar entre el 2008 i el 2011, i des del qual va impulsar una importantíssima tasca de recuperació de la memòria dels vençuts i dels perseguits pel franquisme i pel feixisme europeu. Durant l'etapa en què va ocupar la direcció del memorial, una etapa molt curta, del 2008 al 2011, la seva tasca va ser prou notable quant als resultats. Va impulsar la creació de la xarxa d'espais de memòria que podem trobar per diversos llocs de Catalunya, va potenciar diversos treballs d'investigació sobre la guerra i el franquisme, va impulsar exposicions itinerants que han recorregut gran part de Catalunya, va contribuir a organitzar actes d'homenatge a les víctimes del franquisme, entre els quals, aquests homenatges, jo destacaria, en el vídeo ho hem vist, el concert homenatge als represaliats del franquisme celebrat al Palau de Sant Jordi el 2010. El 2012, bé, jo aquí voldria afegir que en Miquel va treballar en bona companyia, va treballar sempre sentint-se aixoplugat per Joan Saura com a cap del Departament de Relacions Institucionals i
i de la Maria Jesús Bono, que, per cert, ens acompanya en aquesta sala i amb la qual hem compartit més d'un acte entre aquests actes. Jo volia recordar que el 2010 vam estar al camp de Ravensbrück, al qual va venir el Miquel Caminal. Bé, el 2012 va ser destituït, aquesta paraula va ser destituït pel govern de Convergència. Això entrava en el guió. Quan hi ha un canvi de govern, els governs col·loquen a la seva gent. El que no entrava en el guió i el que va despertar la indignació de molts nosaltres, i evidentment també la meva, és que fos acusat de sectarisme durant el seu mandat. Confessa que he vist poques persones tan poc sectàries com en Miquel. I ho dic jo, que em considero una sectària, perquè moltes vegades jo li deia al Miquel que soc una sectària, en fi, no puc fer-hi més. Bé, aquesta és la primera qualitat que jo he volgut destacar de Miquel, la coherència política i intel·lectual, la seva honestedat. En segon lloc, vull destacar la seva generositat intel·lectual i personal. No tenia mai un no per ningú, sempre tenia temps per a tothom. Una generositat també no gaire freqüent en els medis en què ens movem, alguns de nosaltres. Treballar amb ell, ja fos a la universitat, ja fos al memorial, ja fos compartir l'elaboració d'un llibre o d'un article o qualsevol altra activitat, era sempre absolutament satisfactori. I en tercer lloc voldria destacar la seva inesgotable curiositat. Al Miquel li interessava la literatura. Poc abans de morir, quan desgraciadament tenia ja poques forces, dedicava molt temps a la lectura. I ell em va recomanar llegir Pedra de Tartera de la Maria Barbal. Obra, em va dir, que considerava extraordinària justament perquè entenia fins a les últimes conseqüències la memòria dels vençuts. La memòria, sobretot des d'una òptica d'uns vençuts molt populars, d'un món perdut en el Pirineu català. Jo la vaig llegir, aquesta obra, immediatament vaig comprar el llibre, vaig llegir, evidentment és un llibre que jo recomano a moltíssima gent. Però al Miquel li interessava, és a dir, com us deia, li interessava la literatura, li interessava el cinema, li interessava el teatre, li interessava el futbol. Amb ell podies parlar de tot i sempre amb gran sentit de l'humor. Insisteixo, sempre amb un gran sentit de l'humor, que jo crec que és una de les qualitats de la gent intel·ligent. Jo crec que la gent intel·ligent hauria de tenir, si no el té, hauria de tenir sentit de l'humor. Alguns dels que estem aquí havíem compartit amb ell teatre, havíem anat al teatre, havíem anat al cinema, havíem anat al futbol, havíem anat a veure algun partit del Barça. Ell era un barcelonista convençut i suposo que patia com tots nosaltres i se n'alegrava com tants de nosaltres amb els desastres o amb les victòries del Barça. I per què no dir-ho, també li agradava menjar. Li agradava menjar, però sobretot si era en companyia dels amics, perquè un bon àpat és bo si realment estàs acompanyat de gent que t'estimes. Justament, alguns dels que estem aquí, la Dolors ho recordarà perfectament, perquè això va passar a casa seva, alguns dels que estem aquí recordarem una calçotada que vam fer l'abril del 2013. Era una miqueta tard ja a l'abril, però en fi no havíem trobat una data adequada. I la vam celebrar, vam fer aquesta calçotada precisament un 14 d'abril. I en Miquel ens va venir amb una gran bandera republicana. Ens va venir, la va desplegar i aquesta bandera republicana va presidir tota l'estona el pati on menjàvem els calçots a casa de la Dolors Comas i del Jordi Borja. Bé, us dic això perquè a mi avui es parlaran del Miquel federalista, del Miquel home d'esquerres, del Miquel que defensava els valors republicans, però jo crec que cal destacar la qualitat humana del Miquel, que fa que per això l'estimem tant, jo crec, pràcticament tota la gent que estem en aquesta sala. Per acabar, m'agradaria parlar d'un altre aspecte, ja per acabar, que ens dona l'autèntica dimensió humana del Miquel. La seva enteresa per afrontar les adversitats que li va deparar la vida. Una enteresa de la que molts en van ser testimonis, molts, moltíssims. Jo vaig tenir una conversa amb ell encara per telèfon 2 dies abans de la seva mort. I encara tenia esperances, tenia força per seguir vivint. Bé,
les coses no van anar com esperàvem, però, en fi, en tot cas, era una persona d'una gran enteresa que li va permetre afrontar la malaltia i la mort de la seva companya, l'Anna Labart, i la seva pròpia malaltia per 2 vegades. Bé, jo acabo aquí. Ara els amics i companys que estan en aquesta taula ens ajudaran a una millor aproximació al que va ser la trajectòria intel·lectual del Miquel, el que van ser alguns dels eixos dels que us he parlat de la seva elaboració teòrica. Ens parlarà, en primer lloc, el Borja de Riquer, que parlarà dels valors republicans i democràtics que ell defensava. Després, la Carme Sabrián ens parlarà del seu treball sobre Joan Comorera i Joaquim Lleixà ens parlarà dels treballs de Miquel sobre el federalisme i, suposo que més especial, del que podríem considerar el seu testament, que són aquestes 3 cartes d'un federalista que, i perdoneu-me la broma, jo a vegades li deia que eren les cartes d'un federalista desesperat, no?, davant de la situació. Bé, res més, dono pas a la Bona tarda. El Miquel pertany a la darrera generació de l'antifranquisme, a la generació de la transició i de la construcció del sistema democràtic i autonòmic català. Per tant, les seves experiències com a antifranquista s'han de vincular també al seu interès per les qüestions estrictament acadèmiques, els seus estudis, la reflexió del passat, de tal manera que les 2 vessants li porten a centrar-se en els problemes de la democràcia dels anys 30 i de la democràcia actual. Penso que no es pot deslligar la seva praxis com militant antifranquista i d'esquerres amb la seva reflexió com politicòleg i historiador. Des de molt jove va tenir un gran interès i va tenir un gran referent al voltant de l'experiència de la Segona República, de la Generalitat Republicana i, de fet, de la crisi dels anys 30, crisi catalana, espanyola i europea. Parlaré, per tant, alguns dels aspectes centrals de la seva reflexió sobre democràcia i crisi i valors democràtics. L'anàlisi de l'experiència de la República nascuda l'any 31 el portà a la convicció que per bastir una autèntica democràcia cal un trencament radical, no violent, però radical, amb la vella política. I tot el que no sigui un trencament radical amb la vella política, és a dir, les transicions, acaben estar plenes d'hipoteques, de condicionaments polítics feixucs. L'autèntica democràcia és la radicalment republicana. Considerava que el 14 d'abril era l'inici d'una autèntica revolució democràtica que expressava també els desitjos de la generació de 1931 d'un canvi social profund i d'un canvi nacional. Ell veia en aquesta generació una clara interdependència entre llibertats polítiques, emanció social i llibertats nacionals. I és per això que en Miquel es va fixar sobretot en alguns personatges de la generació dels anys 30 que van ser per ell uns certs referents sobre la defensa dels valors democràtics republicans. Antoni Rovira i Virgili, Lluís Companys i Joan Comorera. En Antoni Rovira i Virgili, ell hi veia aquell liberal, demòcrata, nacionalista, obsessionat per vincular la nacionalització plena de Catalunya amb l'exercici de les llibertats i la democràcia. No podia haver autèntica llibertat i democràcia sense nacionalització del país. D'aquí el seu interès per l'obra de Rovira, de tal manera que el primer volum que va publicar la col·lecció Debat Democràtic del Memorial fou el llibre de Rovira, Defensa de la democràcia. En Lluís Companys, Miquel tenia un altre referent, un demòcrata republicà, que si bé fou criticat per alguns
pels seus orígens polítics poc catalanistes, a l'hora de la veritat, a l'hora de les grans decisions polítiques, va saber guanyar-se la imatge molt més nacional, molt més al servei del poble i molt més al servei de les institucions d'autogovern català que no altres pseudopatriotes que a l'hora de la veritat van fugir o van claudicar davant de l'autoritarisme franquista. Per Miquel Caminal, l'autèntic patriotisme és aquell que lluita alhora per les llibertats de les persones i les col·lectives, i no es poden destriar les unes de les altres. Respecte a Joan Comorera, no en parlaré gaire perquè la Carme ja us farà un referent prou clar, però sí només voldria destacar que també, com a companys, per Miquel era un referent perquè va saber guanyar-se la imatge de lluitador social i nacional malgrat els grans condicionaments als quals va estar sotmès. Miquel va saber rescatar la figura de Joan Comorera d'un oblit ignominiós al que l'havien condemnat alguns que es sentien bastant incòmodes davant d'ell. Miquel Caminal considerava que la democràcia havia estat el principal èxit polític assolit al segle XX en una part del món, enfront de les dictadures de tota mena, i considerava que la lluita entre la democràcia i la dictadura havia estat l'eix central dels contenciosos en aquest curt segle XX que deia Eric Hobsbawm entre 1914 i 1989. I considerava que el segle XXI hauria de centrar-se no solament en estendre la democràcia arreu, sinó sobretot salvar-la de les adulteracions i de les manipulacions. La democràcia, deia, és reversible. Pot patir involucions, pot ser segrestada i manipulada des del poder, pot acabar degenerant en una societat desigual, discriminatòria, intolerant i autoritària. I davant d'això feia un clar crit d'atenció, perquè per ell la democràcia no era simplement un sistema polític, sinó que incloïa tots els àmbits de la vida econòmica, de les relacions socials i culturals. La democràcia era un valor bàsic per assolir una societat més justa, més lliure, més nacional. Per Miquel, la democràcia és una forma permanent de debat sobre les llibertats, sobre els nous drets que sempre s'han d'aconseguir mantenir i sobre les vies per resoldre els conflictes vells i nous. Per tant, la democràcia ha de permetre sempre triar les opcions polítiques més adients per enfrontar els reptes nous. Ell veia en la democràcia un procés permanent d'adaptació a la realitat. És la democràcia la que s'ha d'adaptar a la societat. I, per tant, la forma de resoldre els problemes nous és adaptar el sistema polític a aquests reptes que ens puguin aparèixer, evitant sempre la violència i les imposicions unilaterals. No hi ha llibertat sense justícia, hem sentit perfectament que ho deia en aquest vídeo, atès que la democràcia autèntica implica promoure des de la llibertat els màxims nivells d'igualtat entre les persones. Defensava, com hem sentit, la vigència total dels valors republicans de la Revolució Francesa, llibertat, igualtat, fraternitat, com un tot. Però la democràcia era sobretot un aprenentatge, una forma de fer, un procés en construcció i transformació, en les formes d'actuar. La democràcia havia de ser escola de ciutadania, d'actitud davant de la vida, com deia la Montserrat Roig. I, per tant, els defectes de la democràcia, considerava en Miquel, només es poden guarir amb més democràcia. D'aquí els seus crits d'alerta davant els perills que pot suposar aquells que pretenen posar per davant del concepte de democràcia els de seguretat i ordre. Són fal·làcies, deia, que acaben sempre per devaluar i desnaturalitzar
el que són les llibertats de les persones i les llibertats col·lectives. Penso que en Miquel Caminal assumiria perfectament aquesta reflexió darrere meva relativa a una situació com l'actual de Catalunya, quan es planteja un conflicte entre estat de dret i democràcia, entre lleis i llibertats. Els dirigents d'un sistema polític no poden sostenir que un problema és irresoluble segons les seves normes jurídiques. Si això passa, és que alguna cosa no funciona bé en la democràcia. Un sistema autènticament democràtic ha de mostrar que és capaç, sense renunciar a les formes democràtiques, a trobar camins per regular allò que sembla problemàtic. Si no es fa aquest esforç per part de certs dirigents polítics, és que aquest sistema comença a perdre legitimitat. Quan la legislació s'utilitza per impedir l'exercici d'un dret democràtic fonamental, com és el dret d'un poble a decidir el seu futur polític, el que cal és modificar les lleis, no prohibir el dret dels ciutadans, perquè la democràcia sempre ha de servir per resoldre problemes, mai pot ser utilitzada per bloquejar solucions polítiques, perquè, com deia Miquel Caminal, democràcia vol dir el ple exercici de totes les llibertats. Moltes gràcies. La Carme Sabrián ens parlarà ara de Joan Comorera i el treball, evidentment, de Miquel Caminal sobre Joan Comorera. Hola, bona tarda a tothom. El Miquel, com a home d'esquerres i catalanista, admirava els que ell anomenava els vells republicans i, sobretot, com a membre de la cultura marxista catalana del SUC, sentia una gran admiració i respecte pels fundadors del partit, els que van fer possible la fundació i el primer SUC. Segurament va ser aquesta admiració el que el va portar a desenvolupar la seva primera aventura intel·lectual, si més no la primera que jo li conec, que el va portar a dedicar potser aproximadament, haurien de ser uns 10 anys de la seva vida, a realitzar la gran obra de recerca i de reflexió i historiogràfica que va resultar ser la seva biografia de Joan Comorera, el primer secretari general del SUC. Una admiració per uns homes i unes dones que en unes circumstàncies realment difícils van bastir el primer partit marxista de masses català, aquells que van dedicar la seva vida a lluitar per deixar-nos, els que vindríem després, un món més amable, perquè dedicar-se a la política, segons ens havien ensenyat, és això, lluitar per un món millor. Però també hi havia curiositat intel·lectual i política, per conèixer quins eren els nostres antecedents, perquè el SUC que ens va arribar als més joves, els que van començar a militar a finals dels 60 o als 70, era més el SUC de la JSU, de les Joventuts Socialistes Unificades, que el SUC original dels grans, dels que havien estat els grans dirigents del partit, consellers, càrrecs públics, caps militars, etc. Comorera tenia tota la raó del món quan en el Comitè Central d'Anvers, celebrat després ja de la derrota el 1939, va dir: la derrota no és bona, consellera. El blanc preferit, o millor, el blanc únic del feixisme internacional i del traïdor Franco serà el nostre partit. Contra el nostre partit, contra els nostres homes, seran mobilitzats tota mena d'injúries i agents provocadors. Unitat i emigració, els grans en deien emigració, el que nosaltres després hem dit exili. Unitat i emigració suposen, l'emigració descompon la unitat. En l'emigració, les males passions, les ambicions mesquines, les maniobres tèrboles, les lluites personals, la permanent i agra disputa per les responsabilitats de la derrota suren i es conjuren contra la unitat i la destrossen. I així va ser, tot i que Comorera, com ens explica el Miquel, va tenir una bona part de responsabilitat de que fos així. Però la realitat és que d'aquell SUC en quedà poca cosa. Fora d'en Vidiella, l'Ardiaca i el Guatra, que no se m'acudeix en aquests moments, pocs més dels dirigents fundacionals ens arribaven mitjançant les publicacions oficials del partit. Hi havia una vaga idea, els rumors, que sobrevolava per sobre dels documents oficials, i en Miquel es va proposar,
i va aconseguir-ho, explicar-se-la a la història i de passada explicar-nos-la a tots nosaltres. Perquè, a més, la biografia de Joan Comorera sintetitza els intents que durant el primer terç del segle XX es van dur a terme perquè a Catalunya es pogués bastir el Partit de la Classe Obrera Catalana, un partit marxista amb voluntat hegemònica. Com altres figures protagonistes de l'esquerra catalana de la primera meitat del segle XX, Comorera s'inicià en el camp del republicanisme reformista, orientat des del primer moment cap a una proposta de canvi democràtic republicana, una proposta que s'anirà definint, primer socialista i després comunista, i assumint sempre la singularitat del sistema social i polític de Catalunya. El seu catalanisme se centrava no en la discussió de la identitat o la diferenciació, sinó en l'organització de la lluita per a la llibertat política i social. Per això es concentrava en la tasca de construir el Partit de les Classes Treballadores de Catalunya. Per una altra banda, l'emancipació social i nacional s'inscrivia per a Comorera en l'espai comú de l'estat espanyol, del capitalisme espanyol, en la dinàmica de la lluita de la classe obrera, per la qual cosa la seva proposta d'organització política de la llibertat nacional era el federalisme basat en la solidaritat i el pacte entre parts iguals, amb ple dret de sobirania cada una d'elles. Així ens ho va explicar Miquel amb la seva biografia, que ja deu tenir potser més de 30 anys. Durant les dues primeres dècades del segle XX, la constitució d'una organització marxista a Catalunya es presentava com a gairebé impossible. Però als anys 30 s'inicià cada vegada amb més força un procés d'afirmació del marxisme com a corrent ideològic renovador. Aquest procés, que es veié reforçat al llarg de la guerra, es produïa principalment sobre la base d'una reflexió teòrica sobre la qüestió nacional i d'una elaboració política que vinculava el moviment obrer amb una política nacional. Però continuava havent-hi un problema. L'anarcosindicalisme continuava sent hegemònic entre la classe obrera catalana. Des de la seva tornada a Barcelona, després del seu llarg exili a l'Argentina, va tornar amb la proclamació, mesos després de la proclamació de la República, Comorera va tenir l'ambició de dotar la classe obrera catalana d'un projecte polític i orgànic propi, independent de la influència petitburguesa d'Esquerra Republicana i capaç de fer front a dos problemes fonamentals per ell, el ruixisme i el feïsme. La defensa d'un front d'esquerres que anés des d'Acció Catalana fins als comunistes i la formació d'un partit socialista fort, articulat amb el PSOE, van ser els trets més essencials d'una concepció que considerava com a objectiu prioritari la consolidació de la República davant dels que la debilitaven, ja fos des de l'aventurisme d'esquerres o bé des del colpisme reaccionari. El desenllaç del 6 d'octubre del 1934, que va patir en primera persona, amb la detenció, processament i posterior condemna a 30 anys de reclusió major, juntament amb la resta del govern, menys en d'en Cas, que va escapar per les clavegueres, segons ens han explicat. Va accentuar la seva convicció de forjar un front d'unitat republicana ampli en defensa dels principis del 14 d'abril, alhora que propugnà la necessitat històrica d'acabar amb la divisió del moviment obrer a Catalunya. Per Comorera calia que el proletariat mantingués la bandera de la democràcia com l'objectiu en primer pla enfront del feixisme i com la millor manera de crear les condicions històriques més favorables per a la posterior consecució del socialisme. El Miquel ens explica que el penal del Puerto de Santa Maria, a Cádiz, on van ser confinats Comorera amb companys i Lluís Vallescà, amb Comorera va entrar en contacte i va establir unes bones relacions amb militants comunistes que també hi eren empresonats, de la Revolució d'Astúries, etc. La influència que aquests exerciren sobre ell va ser important, però el que va ser determinant va ser la resolució de la Internacional Comunista en el seu 7è congrés, l'agost del 1935. La nova estratègia comunista de Front Popular i Partit Únic de la Classe Obrera coincidia en allò que era fonamental amb les posicions que defensava la Unió Socialista de Comorera. A les eleccions del 16 de febrer del 1936 va ser elegit diputat en la candidatura del Front d'Esquerres. Una vegada alliberat de la presó i rebuts amb olor de multituds a la seva tornada a Catalunya, va tornar a ocupar la Conselleria d'Economia i Agricultura al govern Companys.
però el mes de maig va dimitir per tal de dedicar-se plenament al procés d'unificació de socialistes i comunistes, la que seria la seva gran obra. Es va constituir un comitè d'enllaç que va preveure la celebració del Congrés Constituent del nou partit cap allà al mes d'agost, però l'esclat de la guerra, el 19 de juliol a Barcelona, va precipitar el procés. De manera que entre una data aproximada que va del 21, que tenim una polèmica amb això, entre el 21 i el 24 de juliol, alguns apostem pel 23, altres pel 24, entre el 21 i el 24 de juliol del 36 s'acordà, sembla ser, en un bar de la plaça del Pi, la constitució formal del partit que va prendre el nom de Partit Socialista Unificat de Catalunya. El SUC era, pel seu origen, formació i composició, un partit genuïnament i profundament català, un partit nacional, d'àmbit no estatal, fruit de la unificació entre comunistes, socialistes, nacionalistes proletaris, socialdemòcrates i fins i tot alguns comunistes no leninistes procedents del ja dissolt Bloc Obrer i Camperol. La tremenda realitat de la guerra va fer del SUC una organització estable, que es va erigir en la força que prenia el relleu d'Esquerra Republicana en la defensa de les institucions enfront del feixisme i davant l'aventurerisme revolucionari de la CNT-FAI. El SUC va assumir el paper d'una gran organització antifeixista que mobilitzava obrers, pagesos, professionals, classes mitjanes, petits empresaris, amb la defensa comuna de la República i de Catalunya. Aquesta mateixa ambigüitat i originalitat fundacional es va constituir des del primer moment amb una font de problemes pel llavors encara jove partit. El SUC era fill del resultat de la unificació de 4 partits d'afiliacions ideològiques diferents, però amb una entesa bàsica entre la Unió Socialista i el Partit Comunista de Catalunya, i això implicava el Partit Comunista d'Espanya i la Tercera Internacional. El PSOE va restar-ne al marge, fins que la majoria de la Federació Catalana va decidir sumar-se pel seu compte a la fundació del nou partit, una decisió que evidentment no va comptar amb el suport de la direcció federal. La decisió final de donar per fet el naixement del SUC va ser, però, totalment independent, sense consultes ni autoritzacions, la qual cosa va provocar els recels mai superats dels delegats de la Internacional i del PC. Des de la direcció del SUC i des de la seva acció de govern, com a conseller de la Generalitat, Comorera va propugnar una política d'unitat antifeixista a l'entorn d'un objectiu indefugible, sense l'assoliment del qual tots els altres eren impossibles, guanyar la guerra per damunt de tot i abans que res. Tots els esforços, tots els recursos s'havien de posar al servei de la guerra i tots aquells que hi posessin traves obstaculitzessin l'acció centralitzadora de l'economia, de la defensa, de l'ordre públic, dels proveïments, etc., d'un govern de plens poders de la Generalitat, havien de ser considerats enemics de la República. Per Comorera, la disjuntiva entre guerra o revolució, disjuntiva famosa, a favor de la revolució moltes vegades, no tenia sentit, ja que aquesta no triomfaria si no es guanyava la primera. És a dir, la revolució mai podria triomfar si no es guanyava la guerra. La seva posició de principis davant del problema de l'autonomia especial assolida arran la victòria popular sobre l'exèrcit revoltat el 19 de juliol es resumia amb aquesta afirmació: Catalunya no pot ser lliure si Espanya venç el feixisme. Espanya no pot ser lliure sense l'ajut de Catalunya. Sense trampes ni sense algunes fantasies que ara també estan apareixent de que Europa sencera volia que Catalunya es convertís en un país independent. El SUC i la UGT van anar prenent força en detriment de la CNT-FAI. Durant la guerra, l'ascens del SUC en la vida política catalana va ser molt important, al coincidir les seves propostes en bona mesura amb les aspiracions de les classes populars catalanes. Comorera va defensar com ningú l'ordre republicà. La seva crítica despietada contra els incontrolats de la rereguarda el feien un polític que tenia tants admiradors com detractors i en el clima que es vivia, és a dir, que tothom portava armes a la butxaca, el situaven en el punt de mira de possibles atemptats, tal com es va demostrar, si més no, en 2 ocasions. La crisi de maig del 37 va portar com a resultat la liquidació de la quasi independència de Catalunya, que va perdre els importants nivells d'autogovern assumits el 19 de juliol. Ara van ser rebassats pel govern de la República que es va instal·lar a Catalunya.
El SUC i la UGT esdevingueren quasi hegemònics. La CNT-FAI va perdre pes específic, va disminuir el terror a la rereguarda i s'inicià la implacable persecució del PUM. La pèrdua de la guerra va fer certes les premonicions de Comorera al Comitè Central d'Anvers. Ell mateix, posant en marxa el dit procés de bolxevització, depuració, va contribuir a acabar amb aquell primer SUC. Per això no ens van arribar als joves notícia dels dirigents que el van fer possible. Havien estat expulsats. Ell, en Comorera, va ser la darrera víctima del procés. M'agradaria acabar amb uns versos, potser els trobareu exagerats, del Bertolt Brecht, Els nascuts després. Vosaltres, els que emergireu de la inundació, on hem sucumbit, recordeu en parlar de les nostres febleses també aquests foscos temps de què us heu escapat. Malgrat tot, ho sabem, que també l'odi contra la baixesa endureix les faccions. També la ràbia contra la injustícia fa més ronca la veu. Ai, nosaltres, que volíem preparar el terreny per a l'amabilitat i no vam poder ser amables. Però vosaltres, quan haurà arribat l'hora que l'home esdevindrà un aliat de l'home, recordeu-nos amb indulgència. Les nostres generacions, malgrat la dictadura, en el cas dels catalans i espanyols, hem viscut, malgrat tot, uns temps més amables del que es van viure els nostres antecessors. Sobre el que tinc seriosos dubtes és que el món que deixarem els que vindran després sigui més amable que el que hem tingut nosaltres. Segur que ho hem intentat, però potser no ens n'hem sortit massa. I pèrdues tan sentides com la del Miquel fan encara més boirosos els temps que ens toca viure ara. Gràcies. Moltes gràcies, Carme. Ara Joaquim Gixà ens parlarà de Miquel Caminal i la seva elaboració teòrica sobre el federalisme. Miquel va ser un teòric de la política. El que passa és que aquesta és una dimensió seva, no gaire coneguda, perquè és una aportació teòrica, amb bons punts d'originalitat, que fan referència al federalisme. Hi ha una modalitat particular de federalisme. Però, esclar, com que en la mesura en què aquest federalisme, aquests darrers 10-15 anys, no ha trobat el camp de debat, de publicitat suficient, ni Catalunya ni Espanya, doncs aquesta aportació, aquesta perspectiva singular que caracteritza Miquel i que ara tractaré de sintetitzar, doncs no és gaire coneguda. És conegut el Miquel publicista, el Miquel militant, tantes coses que ho he explicat, però no el Miquel teòric de la política. I, en canvi, hi ha un esforç continuat, probablement de 20-25 o més anys, centrats aquests anys, aquest treball, amb la reflexió sobre una modalitat de federalisme, el federalisme catalanista d'esquerres, amb una modalitat que ara presentaré, que val la pena destacar com a una aportació original. En el punt de partida, jo ara faré aquesta caracterització de conjunt, breument, en uns minuts, i després, en uns altres minuts, la segona part, explicaré alguns comentaris, alguna aproximació a l'estat de les autonomies dels darrers anys, fins ara mateix. I així conclouré la meva intervenció. En el punt de partida hi ha una... Això ho fa Miquel. Hi ha un rebuig de tots els nacionalismes vinguin d'on vinguin, començant i sobretot pel nacionalisme d'estat. El nacionalisme que vincula una nació dita cultural amb el poder estatal, amb el poder jurídic polític de l'Estat, i que el projecta sobre el conjunt dels seus governats en nom d'un estat nacional, per bastir un estat nacional, el nacionalisme d'estat. També rebutja Miquel, no obstant, el nacionalisme de les nacions sense estat, que sol ser, no sempre, però sol ser un nacionalisme de resistència a l'anterior. I, esclar, des d'aquesta perspectiva, un i altre cop
destacarà que en les tradicions del catalanisme, sobretot la tradició autonomista i la tradició federal, no sempre hi ha una impregnació nacionalista. Al contrari, hi ha una perspectiva, una orientació, un ideari que no és nacionalista. Fins i tot amb l'independentisme és així. Més encara. En realitat, Miquel el que pretén és anar més enllà i oferir una perspectiva de superació d'aquests nacionalismes, uns i altres. I en particular el que pretén és fonamentar un tipus de catalanisme, el seu, sense arrels, sense impregnació nacionalista. D'alguna manera, i anant al nucli o un dels nuclis de la qüestió, és com si Miquel volgués defensar i a fons la seva catalanitat, però amb valors, amb un ideari universalista. Defensar la seva catalanitat, la seva identitat catalana, però des d'una perspectiva radicalment democràtica, com Borja Riquer ens insistia un i altre cop, i en particular republicana. El republicanisme és alguna cosa que està en el nucli de la seva proposta. Entenem per republicanisme sobretot el que els darrers anys aquesta filosofia en nom de la llibertat com a no dominació i en nom de l'ordre ciutadà capaç de superar i situar en un altre terreny les diferències identitàries i culturals. Però, esclar, superar el nacionalisme és alguna cosa d'una ambició molt considerable. En el nucli del nacionalisme hi ha una correspondència entre estat i nació. Els nacionalistes pensen que l'estat està incomplet sense una nació i que tota nació, si vol ser tal, ha d'aspirar a tenir el propi estat. És el principi de les nacionalitats, del 19, fins ara. De manera que un estat sense nació és incomplet i al revés, una nació sense estat. Però, esclar, en la mesura en què un i altre nacionalisme en un mateix territori tracten de portar endavant aquests projectes, sobretot el nacionalisme de l'estat amb el seu immens poder, doncs el conflicte existencial està assegurat. Els hi va l'existència a un contra l'altre, de manera que el conflicte és permanent. Només pot acabar en la mesura en què un guanyi, que és normalment el nacionalisme d'estat, esclafant els altres. Per tant, el conflicte entre els nacionalismes, la mesura en què un no esclafi l'altre de manera definitiva, és un conflicte existencial inevitable i Miquel, ni més ni menys, que proposa que la superació d'aquest conflicte i el que ve a continuació depèn d'una cosa tan òbvia o tan contundent, però fàcil i ràpida de formular com la separació de l'Estat i la nació. D'alguna manera, això evoca a la separació entre religió i estat, que des del segle XVI, en l'època del començament de les guerres de religió, es va produir a Europa. Doncs ara, en un context no té res a veure, amb una operació intel·lectual i institucional i ideològica d'una altra mena, doncs es tracta de fer alguna operació històrica d'aquesta magnitud, separació de l'Estat i la nació. Per dir-ho amb menys èmfasi, es tractaria de passar d'un estat mononacional, que per definició és l'estat-nació o l'estat nacional, que predomina a un estat plurinacional, que deixa d'estar vinculat a la seva nació per acollir una diversitat de pobles i nacions. És la manera, si això arriba a ser històricament possible, la manera d'evitar aquesta conflictibilitat permanent, insoluble, és la manera de garantir els drets dels pobles i les nacions oprimits per aquest nacionalisme d'estat i és la manera, si aquest nacionalisme recula, sobretot el de l'Estat, de construir eventualment un ordre democràtic radical en la línia que ens apuntava abans insistentment Borja Riquer, és a dir, en la via o en l'aspiració de la construcció d'una democràcia republicana d'un ordre superior. No m'hi extendré, però Miquel és un politòleg i, per tant, no perd de vista que l'estat nacional està en qüestió, com a conseqüència de la globalització dels darrers decennis, com a conseqüència de les pressions de construcció interna del poder estatal, la sobirania que era indivisible ara ja ho és, les correspondències d'estats-nació trontollen, les accions nacionalitzadores des de l'Estat i uniformitzadores fan aigües per tantes bandes, però tot això és molt incert, molt lent, en tot cas és el curs històric. La proposta
la proposta de Miquel, la proposta normativa, la proposta ambiciosa, el porta a pensar com caminar cap a aquesta separació d'estat i nació. I aquí hi ha una orientació federalista que es presenta com a contraposada al nacionalisme. El federalisme pot ser la manera, o una de les maneres, un dels elements per contraposar al nacionalisme, per superar el nacionalisme. No qualsevol federalisme, perquè el federalisme habitual, el federalisme que ha predominat en els països, començant per Estats Units, Nord-Amèrica i els altres grans països federals, és un tipus de federalisme que històricament va servir per unir en la diversitat, però que en el curs històric ha acabat generant una situació en què la nació, que es confon amb l'Estat, la nació estatal, domina, instrumentalitza, subordina el federalisme. No és, per tant, aquest el tipus de federalisme que li interessa. El tipus que li interessa justament per contrarrestar el nacionalisme de l'Estat. Per començar, i aquí comença una teorització que té molt de filosofia política, de proposta en termes de filosofia política, comença una cerca d'un tipus de federalisme que comença per assegurar que el poble de l'Estat ha de ser i és divisible, el demos és divisible en nacions i pobles. Més encara, rescata i fa seva, com hem vist en el vídeo, Miquel, rescata la idea del federalisme com a pacte voluntari, allò que era originàriament, pacte voluntari, unitiu, per crear una unitat superior, però a condició que la unitat sigui entre iguals, que sigui lliure, que sigui conscient i no sigui alguna cosa formal i nominal, i en tot cas, per garantir aquest tipus de pacte del federalisme que ell vol, que ens proposa, antítesi o superador o element per contribuir a la superació del nacionalisme, i proposa incloure en la Constitució federal resultant el dret d'autodeterminació. D'autodeterminació com a garantia de la llibertat. En la mesura en què el pacte, perquè sigui permanent i sigui permanentment lliure, ha de tenir el mecanisme institucional per fer valdre el dret a separar-se en tot moment. Per tant, el dret d'autodeterminació, incorporat i reconegut constitucionalment, reconegut i concretat constitucionalment, és la condició, és la garantia de la llibertat i l'autenticitat d'un pacte federal d'aquesta magnitud. Miquel li diuen això al federalisme pluralista. Pluralista en la mesura que el que fa és acollir aquest demos dividit en pobles, nacions, també altres formes culturals que divideixen el demos, i en la mesura en què s'articula d'aquesta manera, en què des del pluralisme s'articula un pacte, doncs en això naix una forma qualitativament nova de federalisme. Però, esclar, en aquest federalisme hi ha una petjada republicana essencial, perquè el protagonisme d'un pacte d'aquesta mena és exactament el ciutadà. D'aquí la radicalitat democràtica. La legitimitat d'un estat creat sobre la base d'un pacte d'aquesta mena, d'un federalisme d'aquesta mena, és la ciutadania, no la nació. Els ciutadans passen abans de la nació. Per tant, la legitimitat de l'Estat neix de l'acció ciutadana, de l'exercici democràtic, no de la condició nacional subjacent, o condicions nacionals subjacents. Estem parlant d'un estat que està separat de la nació, que intenta separar-se de la nació. De manera que el patriotisme, que usualment en estats-nació tendeix a confondre's amb el nacionalisme, aquí no. Aquí és un patriotisme republicà pur, a la manera clàssica, és a dir, és la lleialtat a l'ordre republicà, és la voluntat de viure en comú, és l'adhesió lliure en aquest ordre republicà el que crea el patriotisme, i no la tendència a fondre aquest patriotisme amb valors culturals, amb llengües, elements ètnics. És el que tendeix el nacionalisme d'estat habitualment quan enragona de patriotisme. El mateix dret d'autodeterminació, aquest que s'ha posat en el nucli del pacte recíproc, commutatiu, que crea l'ordre republicà, la Constitució republicana, el mateix
dret d'autodeterminació ara té una significació, un sabor republicà, perquè són els ciutadans en tant que tals els que decideixen exercir aquest dret de decidir, diríem ara amb un llenguatge més actual, per dir-ho així, o més circumstanciat. No en tant que nacionals, sinó en tant que ciutadans. És, per tant, una formulació republicana del dret d'autodeterminació. La proposta, en darrera instància, és reconduir, amb un ordre ideal eventualment desenvolupat en aquest sentit, reconduir els problemes nacionals des d'un estat que domina, un estat dominador en termes nacionals, a un estat que ja no és o vol no ser-ho, reconduir, per tant, i moderar els conflictes d'aquesta mena, garantir, amb caràcter general i en pla d'igualtat, els drets de pobles i nacions dins l'Estat i, en tot cas, apuntar a un ordre republicà superior. Passo a dir unes paraules ara, en la segona part del meu comentari, sobre l'encaix de Catalunya a Espanya. I està clar que, Borja ho ha subratllat abans, que Miquel és un personatge polièdric i en particular sumament coherent al llarg dels anys, des de la seva època de la resistència antifranquista fins al final. De manera que forma part d'aquesta coherència aquest esforç de teorització, d'acompanyament teòric i de correspondència en la seva actuació militant, en la seva lluita cultural, política. I justament ara, quan el Miquel passi a jutjar, a projectar-se sobre l'estat autonòmic dels darrers anys, doncs ho farà amb la motxilla molt plena. La farà en una motxilla tan carregada d'ideals, d'argumentacions teòriques, de voluntats de consistència i coherència, com estic suggerint. Si llegiu el text aquest sobre la trilogia federal, justament, per cert, jo crec que és el darrer text del Miquel aquest, és el text de l'octubre del 2013 i per a mi és la darrera cosa que va escriure, crec, ho asseguraria, i crec que, a més, la seva darrera intervenció oral va ser a la Catalunya segle XXI, en un fragment que surt al vídeo, on enraona la conjuntura política a Catalunya. Doncs aquest text sobre la trilogia federal, la trilogia de les cartes d'un federalista, és exactament una bona exemplificació d'això que estava dient, perquè justament es passa contínuament des de les primeres línies fins al final d'elements, de raonaments teòrics, a apreciacions polítiques concretes, de referències històriques, a judicis de tota mena d'ordre pràctic. És a dir, Miquel és inseparable en aquest sentit. I aquestes cartes així ho demostren, el qual constitueix per si mateix un valor i un de síntesi per conèixer el seu pensament, el que passa que és circumstanciat en la conjuntura d'aquests anys finals a Catalunya. Està clar que en relació a l'experiència política, Miquel està radicalment compromès. Ja s'ha recordat el compromís amb la Comissió Assessora per a la Reforma de l'Autogovern, la seva militància en tot el procés. Es podria mirar també el flux de publicacions continu al llarg de 25 anys sobre aquests temes, continu i consistent, sistemàtic. Per tant, estem parlant d'una línia de conducta molt sistemàtica i a mi em sembla que profundament coherent. I, en tot cas, és un tipus de projecció política aquesta que parteix d'alguna cosa que els que mireu ara la història des del punt d'arribada us semblarà una mica ingenu, però que durant molts anys no ho va semblar, i no ho va semblar als anys 70, i en tot cas durant molts anys era una possibilitat oberta. La Constitució espanyola del 78 era conceptuada per Miquel i tants altres com una Constitució híbrida, oberta, amb una articulació contradictòria, probablement, de principis i elements sota l'hegemonia del nacionalisme espanyol, però contradictòria i amb punts de possibilitat i d'obertura, de manera que l'aposta històrica per avançar cap a aquests federalismes i aquests nivells superiors de vida col·lectiva partien de l'acció política que oferia aquest marc institucional, és a dir, del desenvolupament de l'estat autonòmic.
I, efectivament, hi ha una valoració positiva, fins al final mateix, per part de Miquel, sobre el que aquest desenvolupament va suposar de descentralització, va suposar d'autogovern en el marc substancial d'una democràcia existent. Però, òbviament, i sobretot a mesura que avancen els anys, i en particular els darrers 10 anys, hi ha un creixent èmfasi en la crítica al que estava succeint. Estava succeint sobretot pel que fa a l'acolliment de la pluralitat nacional dins de l'estat espanyol. El 2007, en un text que pretén passar balanç de 30 anys d'estatut autonòmic, surt amb tota la força, 2007. És a dir, tenim l'estatut elaborat, encara no tenim la sentència del Constitucional, tenim tot el procés viscut directament, entre altres, per Miquel. Per tant, havem viscut tota la lluita política, havem viscut els resultats. 2007, Miquel argumenta, constata, que Catalunya i Espanya conviuen però no encaixen. És a dir, constata l'obvietat, que en particular a Euskadi i aquí, des de fa uns anys, hi ha un creixent problema nacionalitari, hi ha una creixent agressivitat i menysteniment de la pluralitat nacional a Espanya, de la mà d'un nacionalisme espanyol acrescut que des dels anys 90 s'ha revifat. Estic parlant sobretot del Partit Popular. El Partit Popular, quan es transforma d'Aliança Popular en Partit Popular, als anys d'Aznar, els anys inicials d'Aznar, els anys de la segona transició, de què ens parlava Aznar en un moment, el que fa és justament rearticular un projecte nacionalista espanyol, profundament coherent amb la tradició clàssica del nacionalisme, considerant que finalment s'ha d'acceptar l'estat autonòmic. No ho feien abans, ara ja l'accepten, l'estat autonòmic. S'hi van oposar durant tants anys, ara l'accepten. Perquè s'ha demostrat una manera d'estabilitzar la situació, però a condició que es consideri i s'aconsegueixi que això es porti a la pràctica un punt d'arribada, que sigui un punt final, que hi hagi un punt final en el desenvolupament de l'estat autonòmic. I aquest és el gran desig del Partit Popular, secundat, a més, per un sector potent i considerable del PSOE i altres ajuts també. Aquest és el nacionalisme de referència que finalment, a mesura que avancen els primers anys del segle XXI, s'imposa. S'imposa i posa sobre la taula els seus resultats, el seu èxit. D'aquí, justament, aquesta conflictivitat crescuda i d'aquí el judici segons el qual Espanya i Catalunya conviuen però no encaixen. L'encaix vol dir que necessàriament aquest nacionalisme espanyol hauria de fer lloc, hauria d'acceptar, hauria de reconèixer aquesta plurinacionalitat, cosa que no fa, justament pretén el contrari. I Miquel el que fa és anar jutjant des de la seva muleta, des de la seva perspectiva, aquella que ja coneixem, en 4 pinzellades, va jutjant i reafirmant els seus punts de vista. Només en la mesura que l'estat autonòmic tingui un desenvolupament federal, cabrà la possibilitat d'anar encaixant paulatinament aquesta plurinacionalitat. Al contrari, és justament acréixer la conflictivitat, negar drets de les nacions, etc. El 2009 tornarem a ser-hi, 2 anys després. Aquí la idea que hi ha un nacionalisme espanyol que governa la situació, que s'imposa en l'Estat, que no deixa escletxes, és més visible. El 2009 portem més anys de campanya del PP, portem més anys de sistemàtica desenvolupament nacionalista, i aquí, en tot cas, els judicis comencen a cobrar, anticipant el que vindrà després, comencen a tenir més èmfasi. Ja en la conjuntura actual, l'oberta, si volem dir-ho així, per la sentència 31/2010 del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut de Catalunya, Miquel comença fent seva la tesi molt freqüent, avui en dia, segons la qual el nacionalisme espanyol només ha acceptat certes formes il·limitades d'autonomia dels pobles d'Espanya i les nacions integrades dins l'estat espanyol en la mesura en què s'ha vist obligat en situacions límit. Borja Requer té textos precisos i eloqüents al respecte, indicant al llarg de la història del segle XX quan es produeixen les concessions del nacionalisme espanyol
en forma d'autonomia administrativa quan la Mancomunitat, el 38 després, o ara el 77-78. Només en situacions de debilitat i límits, per pragmatisme del poder, accepta formes d'autonomia que després recondueix a lo possible. Això és així, de manera que ja s'entén que aquest nacionalisme espanyol revifat, embalantonat, doncs tracta de congelar, tracta de desvirtuar el procés autonòmic i el seu potencial d'horitzó federal. El federalisme és alguna cosa sense sentit per aquest nacionalisme espanyol. En diu el Miquel que és una distopia, aquest és el contrari d'una utopia, un desastre per a aquest nacionalisme espanyol. Però vaig acabant. Miquel parlarà dels anys més darrers i fragments que per cert recull amb prou precisió i prou extensió el vídeo que hem vist. Fa un esforç per guanyar distància respecte al que està passant a Catalunya des del 2010 al 2012 en particular fins ara. Matitza i formula. Ja l'hem vist en el vídeo i l'hem vist per escrit com considera que efectivament la independència és una opció inevitable si el pacte entre iguals no és verosímil, no és viable, està disposat a recolzar-la, la porta està oberta per aquí, però un federal com ell es dol que no hi hagin altres portes obertes i critica els catalanismes que tanquin prematurament aquestes portes. Posa l'accent, reconduint la situació, així s'ha de dir, reconduint la situació al meu entendre, en la necessitat, com diu en el vídeo, que l'essencial és un estat propi per assegurar aquests anys vinents la capacitat d'autogovern acrescuda i garantia de Catalunya en Espanya i en el si de la Unió Europea, que pot tenir la forma d'estat independent, si és el cas, d'estat federat, si és el cas, o fins i tot d'estat en un estat autonòmic reformat. No es tanca portes i crida a no tancar-se portes, crida a posar pel davant l'imperatiu unitari del catalanisme com a condició de possibilitat d'arribar a alguna sortida factible. Es queixa amargament d'aquesta propensió a la desunió. Crida a fer política de veritat, crida, per tant, a apreciar la correlació de forces realment existent, Catalunya, Espanya, Europa, dins la Unió Europea. Per tant, a la política d'aliances, a posar-la en el nucli de l'acció política, justament per evitar un eventual cul de sac del catalanisme, que era part de la seva por. La trilogia federal, el seu darrer escrit, té unes darreres paraules dedicades una mica en l'esperit del que estava comentant ara mateix, jo en tot cas ho interpreto així, unes darreres paraules a orientar el seu criteri el que hauria de ser l'objectiu essencial en l'horitzó immediat, l'horitzó del catalanisme. Fa referència al dret a decidir, fa referència al dret a l'autodeterminació, entès justament la manera republicana, és a dir, exactament basat en una consulta democràtica pluralista, i la seva darrera voluntat, la seva darrera il·lusió, la seva darrera esperança, diu ell, és que aquesta vegada el dret a l'autodeterminació i la voluntat del poble català sigui respectada i no ofegada per la força. Són paraules amb les que acaba aquest fullet. Això és tot. Moltes gràcies. Bé, esperem que les aportacions que hi ha hagut en aquesta taula ens ajudin a una major aproximació, comprensió
a l'autèntica talla intel·lectual del Miquel Caminal, a l'autèntica dimensió de les aportacions teòriques que va fer sobre això que se'n diu el possible encaix de Catalunya dintre de l'estat espanyol. Penso, i crec que compartim els membres d'aquesta taula, la idea que en aquests moments aquell buit del que us parlava el notarem més que mai. En aquesta situació d'involució democràtica, d'ofensiva recentralitzadora, homes com Miquel Caminal ens fan més falta que mai. Però, en fi, circumstàncies de la vida. Ja per acabar, només vull donar les gràcies en nom de la Fundació Nous Horitzons, de la Fundació Cipriano García i a l'Ateneu Barcelonès, especialment el Jordi Casasses, el seu president, per haver-nos permès disposar d'aquesta magnífica sala. Moltes gràcies a vostès i espero que pugui llegir aquestes cartes d'un federalista del Miquel Caminal amb una mica de calma. Moltes gràcies.